Mens sana in corpore sano és una citació provinent del poeta romà Juvenal que expressa l'aspiració d'un esperit equilibrat en un cos equilibrat. Situem-nos a Torroella de Montgrí. Gairebé estaríem tots d'acord que la nostra vila està equilibrada pel nombre d'habitants i pels seus equipaments, tant esportius com culturals. Ja han passat 4 anys des que l'Ajuntament de Torroella de Montgrí va ampliar el seu fons patrimonial i d'equipaments amb l'adquisició per permuta del convent de les Clarisses. 168 anys després de la seva obertura, el convent de les Clarisses ha inaugurat una nova etapa, destinada al servei públic. Una mostra de l'estimació de les monges per Torroella ha estat aquesta donació. Una superfície edificada de 1.300 metres quadrats que comprèn el convent on residien les monges, l'església, un jardí i una zona de treball. Un immoble molt ben conservat, cuidat, net, ornat amb senzillesa, buit. Fins a la seva marxa van ser una comunitat ben arrelada a la vida local, atès que combinava la clausura amb l'ensenyament. Les monges de la Providència es dedicaren a acollir les nenes de les famílies pobres. L'escola començà a funcionar l'any 1858, coincidint amb la data d'inauguració del convent. Va ser un any després de la promulgació de la llei Moiano. La llei va declarar l'ensenyament obligatori per tots els infants, nens i nenes d'entre 6 i 9 anys. Fins aleshores, les nenes no tenien reconegut aquest dret. Per tal de definir els nous usos del convent, l'Ajuntament de Torroella de Montgrí va promoure un procés de participació ciutadana. Es va arribar a la conclusió que el convent acolliria un espai per a joves, bucs d'assajos, un coworking d'entitats i un alberg amb 40 places. Avui en dia ja n'hi ha destinat 2 espais, un pel jovent i un altre pel vaixell de paper, la Mar de Llibres. Arran de la creació de la Mar de Llibres, m'assabento que la capella no entrava dins el procés participatiu. Demano per veure-la i canvio d'opinió, ja que d'entrada havia pensat en la possibilitat de donar una segona vida al meu teatre de titelles. De seguida vaig comprovar que la capella era massa gran i la sonoritat no era l'adequada. El lloc adequat pel teatret seria aquest altre del mateix convent. Però, quan vaig entrar a la capella, em van venir moltes ganes de saber qui era Santa Clara i que coneixia ben poc la mística femenina de l'edat mitjana. La Blanca Garí ens diu en el seu llibre El monestir interior: hi ha una intensa relació entre el lloc i la persona, i és particularment així quan ens aproximem al lloc de recerca espiritual. En tradicions i èpoques molt diferents, homes i dones han cercat llocs on trobar-se a si mateixos. En algunes d'aquestes tradicions, en aquests llocs de recerca i treball interior, se'ls ha dit monestirs. Es tracta d'un lloc, però es tracta sobretot d'un lloc creat i definit pel seu ús. El monestir de Santa Clara de Nàpols, per exemple, és un conjunt arquitectònic que ha marcat el paisatge de la ciutat des de l'edat mitjana fins al present. El conjunt del convent, per les seves dimensions i el seu emplaçament, ha destacat al llarg dels segles en l'horitzó urbà. La visió del monument exterior, que és en si mateix una proclama, remet a l'arquitectura interior que anuncia al seu torn, en el pla constructiu i en la simbologia de les seves pedres,
la revolució espiritual mendicant i l'important paper que les dones van tenir en ella. Habitualment, els convents de clarisses, fundats per reines i princeses, es construïen com espais per retir espiritual i físic de la societat de la cort. Sovint, les dones de la realesa van ajudar a redactar les normes per a la fundació dels convents. Sança de Mallorca va tenir un paper destacat en l'elaboració de la regla per a la vida religiosa de la comunitat del monestir de Nàpols, que va arribar a plegar 300 monges, tal com ho va fer també, més tard, la reina Elisenda de Mallorca, el 1327, al convent de Pedralbes de Barcelona. Quin impuls determina que unes noies de classe acomodada tinguin ganes d'entrar, fundar un convent i estar disposades a renunciar a tantes coses? Què és el que les fa acceptar els vots de pobresa, obediència i castedat?